Sí? El nom de Nadal. Sota el nom de Nadal sento una cosa que jo no sé ben bé com l'he de dir. Em fa pensar que una terra nova com Pau i amor no paren de florir. I tant se val si va sorgir l'estel que s'assenyala la ruta de la terra i Juliet creuant el cel. I tant se val saber si eren gaire els pastors que tenen una anyada a l'estalvia. I tant se val veure que pengen vides tornos aquí i allà amb nostra alegria. Sento que hi ha una cosa gran al fons de tot. Per definir-la no trobo cap mot. Deu ser una força que aconseguiria que no hi hagi a la terra cap perill sense amor ni cap llar sense pa. El dolç nom de Nadal ens dona pistes. Si la força existeix, l'hem de trobar. Bon Nadal!